llocs ideals per fugir i desaparèixer. Llocs que transmeten alegria, llocs que desprenen pau. A mi el Pedraforca em dóna energia. Un bon dia se'm va ficar a dins i sempre que puc tornar al seu costat per sentir el seu batec i la seva solidesa. Jo estic segura que tots busquem en un dia lliure un lloc d'aquells diferents del nostre dia a dia. Un dels llocs d'aquells que m'omplenen és un espai com el del Pedraforca. Potser és l'empenta d'aquesta muntanya, potser és la pedra, potser és l'aire. Tot plegat em dona una vitalitat i una força que m'ajuda a encarar la vida. El meu univers particular és a Sant Pol, al Maresme, on vaig néixer, visc i treballo. El mar em dona equilibri, però necessito la potència de la muntanya. Quin petit país tan ple de contrastos, des d'una Mediterrània blava i càlida fins a una muntanya potent, de pedra, de blanc, de ventada, de fred. És magnífic. Quan jo era petita i em queixava de fred, la meva mare ens ensenyava un redolí que era: ai, quin fred que fot en aquest refotut país. I ara, per més emprenyar, es fotrà a nevar. Fixa't, jo em queixava al Maresme que ni glaça. Aquí sí que es cau aquest redolí. El Pedraforca és una de les muntanyes més insòlites i prodigioses del Pirineu. Té dos cims o pollegons separats per una enforcadura. La seva forma tan particular li ha donat el nom, però els veïns de la vall li diuen carinyosament el Pedra. I el Pedraforca el veig com una mena de catedral ficada a la muntanya. Ho és. En aquí expliquen que Déu Nostre Senyor va fer el món així a claps i van a fer muntanyes. I llavors va arribar una... Ara en faré una amb els dits. I va fer el Pedraforca. I llavors... aquestes muntanyes tan típiques, que són diferents de totes les que veus, tenen alguna cosa de sagrat. Saps què vull dir? Pots triar entre les bruixes i l'obra de Déu. És també un símbol catalanista, el Pedraforca? No. Com que no? No, el Pedraforca no és catalanista, és català, que és pitjor. A veure si trobaràs algú que dirà que és francesista. No, correcte. Oi, doncs ja està. Correcte. O italianista, correcte. Ja està. A 2.500 metres d'altura, els núvols es tornen contrabandistes i el vent és fruit de les conjures de bruixes i bruixots. Pels seus cims també s'han vist rondar diables i dimonis. És el Pedraforca màgic i de llegendes en va ple. Resulta que era una parella que s'estimaven molt, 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 molt. Aquells amors tan passionals i tan impossibles, perquè les famílies no volien que la parella es casés. Doncs resulta que aquesta parella, degut a la negativa dels parents, van pujar un dia a dalt al Pedraforca, dalt de tot de la muntanya, i es van tirar a l'abisme. La muntanya ho va trobar tan tremendo que amb el dolor aquell es va esberlar. I per això la muntanya és així, amb enforcadura. Ara entenc, aquesta impressió que sí? Et causa el Pedraforca. La Isabel em té reservat un últim consell, tan vell com el món, però que amb les presses del dia a dia oblidem fàcilment: escoltar la natura. Els savis diuen que són la bondat absoluta, els arbres. Doncs aquí en trobem mil·lenaris i tenen una energia especial. Vols que provem a veure com és l'energia de l'arbre? Home, provem-ho. Podem provar-ho? Provem-ho. Ja serà energia doble, de muntanya i de vegetació. Marxo amb més ganes de continuar el nostre periple. Un cop m'he delectat amb la visió més popular del Pedraforca, surto a buscar altres perfils més desconeguts. La cara sud del Pedraforca. Te'l miris d'on te'l miris, sempre hi ha aquest impacte visual diferent que et sorprèn, aquesta imatge majestuosa que t'atrapa. Ningú no diria que aquesta serralada tan abrupta i senyorial tingui totalment foradada les entranyes. És un sòl ric en carbó, per això als anys 30 es van obrir les primeres grans explotacions mineres. Amb un passat daurat, fa uns quants mesos, va tancar l'última galeria.
I així ha acabat una època en què els homes treballaven com màquines. Ens trobem just al darrere de la cara més emblemàtica del Pedraforca. Fixeu-vos, des d'aquí els pollegons prenen una altra fesomia, però no perden ni bellesa ni força. Som en un dels llocs més bonics del Pedraforca, Gósol. De lluny sembla un pessebre. Anem-lo a veure? El 1906 va arribar a Gósol un jove Pablo Picasso. S'hi va passar tot l'estiu inventant noves maneres de pintar. Amb els primers freds va tornar cap a París. No m'estranya pas gens que Picasso s'enamorés d'aquest poble i d'aquest paisatge. El poble antic de Gósol, que ja existia al segle XI, es va anar despoblant. Encara s'hi poden veure restes del recinte fortificat i de l'església del castell. Des del poble sortia cada estiu la ruta dels segadors. Eren grups de camperols que feien la collita fins a arribar a Bellver de Cerdanya. Treballaven de sol a sol i dormien on podien. No es canviaven mai de roba. I quan s'acabava la temporada, el segador que portava la camisa més bruta era anomenat el millor segador de l'any. El meu pare és pagès, fins i tot de jove havia fet de segador. Jo de petita havia ajudat, perquè toca ajudar en una família pagesa, havia ajudat a plantar patates, a recollir mongeta tendra, a collir maduixots, i he pogut doncs aprendre la natura com et demana i et reclama força i et reclama principalment que t'enamoris d'aquesta feina. Un altre dels oficis més estesos a la comarca era el de trementinaire. Les trementinaires eren dones de la Vall de l'Avança, Tuixent, Llosa, que es dedicaven a la recol·lecció de plantes aromàtiques i medicinals, les transformaven i realitzaven una venda ambulant per tot el territori català a peu durant el segle XIX per obtenir uns ingressos que ajudava a l'economia familiar. A la primavera i a l'estiu recollien plantes i a l'hivern elaboraven remeis i pegats. Era un coneixement que es transmetia oralment de mares a filles. L'hisop és una planta que floreix al setembre, de les últimes que floreix, i serveix també per als refredats, per la tos, i diuen que dona energia. La prenien aigua d'hisop, feien xocolata desfeta amb aquesta aigua i era revitalitzant. Caram, la xocolata que... ja n'és per si sola, imagina't amb... Imagina't amb hisop, eh? Bé, fantàstic, totes curatives, medicinals i també per aromatitzar la cuina, suposo. A l'orenga, que és molt coneguda, que s'utilitza doncs, a la cuina, i també va molt bé per als constipats, per al mal de cap. Ara, amb prou feines en queden de trementinaires. Els vells ho diuen ben clar, cosa que no és escrita ja està oblidada. Em costa marxar del turó. El sol no es vol amagar i s'entreté jugant amb els pics del pedra. Un regal que sempre em té preparat el Pedraforca, la cara nord, la paret més mítica pels escaladors. Jo no escalo, però jo penso, si des d'aquí va ja estar impressionant, com ho deu ser des del cim? El primer que va pujar a dalt del pollegó superior per la cara nord va ser el Lluís Estassen, acompanyat de tres excursionistes més. Era el 1928 i la seva gesta va marcar l'inici de l'escalada moderna a Catalunya. Avui dia hi ha un refugi amb el seu nom a la falda del Pedraforca. Acostar-se fins al mirador del Gresolet és el més semblant a sobrevolar aquesta panoràmica infinita.
Increïble, som al cim d'un mar de muntanyes. No tinc paraules. La serra del Cadí, amb el pas dels gosolans que els hi permetia, després de l'hivern, poder sortir de la vall i mercadejar amb altres contrades. Els cims nevats semblen talment un pastís amb glaça real. No tinc remei. Sóc una persona que parlo, penso i somio en menjar. Tot el que visc ho projecto a la cuina, la meva passió. Practico una professió que cal cercar una inspiració i la naturalesa me la dona al màxim. Per això m'hi acosto i necessito sentir-la i que m'atrapi i que m'inspiri per arribar després a aquests productes estacionals al plat i que es fonguin amb la nostra cuina. Des de petita m'agrada pintar. Ara dibuixo plats. Busco formes i colors que potenciïn el plaer dels aliments. Com seria una recepta que combinés el magnetisme i la calidesa d'aquests pics? Una peça també amb promontoris, amb bullegons, com una tòfona d'hivern feta al caliu. El caliu abraçat amb una cansalada salada que l'abriga, però calenta, feta amb papillot. Per tant, hi haurà textura sobre una crema, una d'espinacs, una de patata, una de carbassa. L'hivern al plat, amb textura mossegada i amb inspiració de Pedraforca. Bé, ja heu vist a tot l'entorn del Pedraforca. Heu observat les modulacions de les valls, el mar de muntanyes. Si us ha agradat com a mi, si us ha donat aquesta energia i aquesta potència i aquesta força, voteu pel Pedraforca. Ja podem votar pel Pedraforca.